A Vallà Riome trobaràs tota la moda actual. I ara, fes les teues compres també per la nostra web. Troba tots els articles de forma fàcil i t'ho portem a casa. Les famílies afectades per la falta de places de P3 en escoles de Tortosa han tornat a concentrar-se per reclamar solucions al Departament d'Educació. Són una vintena de xiquets que no han aconseguit plaça a cap de les opcions que han escollit durant el període d'inscripció. La plataforma rebutja la solució que se'ls ofereix des del Departament, que és la creació d'una línia nova a l'escola de la Mercè. Sergi Barreno, portaveu del moviment, preveu que la situació no millorarà. Simplement el que se'ns diu és que ens esperem, perquè els dies van passant i l'escenari que nosaltres prevem s'està donant i s'està donant fil per randa, tal com havíem previst. Tenim el risc de caure en un escenari que és indesitjable per tothom, ¿vale? És indesitjable per tothom perquè el que pot passar és que la línia que plantegen ells quedi buida, que hi hagi famílies que no escolaritzin els fills a Tortosa o que marxin de Tortosa, i llavors aquí no arreglem absolutament res. Un dels pares afectats és Marc Joanuix, que ha perdut la plaça a l'escola de Sant Llàtzer, el barri on viu. Que vivim al Raval de la Llet, a l'entrada de Tortosa, que havíem obtingut plaça a l'escola de Sant Llàtzer, on volíem portar el nostre nen pel projecte educatiu, però que aquestes improvisacions del departament, la reducció de ràtios ha fet que directament famílies quedessin fora, i després aquesta intencionalitat de lluitar contra la segregació a través d'intercanvi de cromos familiars, aquesta família, aquest barri, aquesta altra família, aquest altre barri, ens ha provocat que ens quedéssim sense la nostra plaça, que sí havíem aconseguit per sorteig, i que ens diguin que anem a l'escola de la Mercè, la més propera, que està a 3 quilòmetres des de casa nostra, obligant-nos, no ho sé, a comprar-nos un altre cotxe per poder anar portant nen a escola, i si no, directament les altres escoles ens situen a 9 quilòmetres, 11 quilòmetres de casa. La plataforma reclama la creació d'una nova línia a l'escola del Temple, el centre amb més demanda d'alumnes.